visitarem Santpedor, una bonica vila medieval des de la qual sortirem per anar a visitar els aiguamolls de la Bòbila, de la mà d'en Josep Illa. Seguirem fins als polígons de Santa Anna, on trobarem l'ermita de Santa Anna, i ens trobarem amb en Xavier Codina, que és un historiador local que ens explicarà la curiosa història d'aquesta ermita. Seguirem el nostre camí per la Sèquia i visitarem tota l'horta de Santpedor. Molt bé, hem arribat a Santpedor. De fet, no hi he estat mai i ara veig que és un poble preciós. Doncs sí, és molt xulo. De fet, és un poble que va viure el seu esplendor a l'època medieval, al segle XIV, i al 1400 va arribar a rebre el títol de carrer de Barcelona. Si voltem una mica pel centre veurem que hi ha encara bastantes portes de l'antiga muralla i realment val la pena de visitar. Avui comencem aquí, però com sempre anirem cap a la Sèquia i anirem cap als aiguamolls de la Bòbila, després baixarem fins al canal i anirem, diguéssim, contracorrent, tornant enrere fins a Santa Maria i Santa Anna de Claret i tornarem cap aquí. Molt bé. I res, som-hi? Fantàstic. Vinga. Bon dia, Pep. Bon dia. Què tal? Hola. Hola. Bon dia. Bé, ens trobem aquí als aiguamolls de la Bòbila, aquí al costat de Santpedor. Si ens en pots fer 5 cèntims, què hi podem trobar per aquí? L'aiguamoll de la Bòbila és una zona humida que es va recuperar fa més de 20 anys, que és d'origen artificial i que s'ha consolidat com un espai natural. Llavors el que podeu veure aquí és una diversitat biològica diferent de la resta, perquè estem en una zona de conreu de secà i justament tenim un punt d'aigua, que és un espai humit. Per tant, si sou aficionats als ocells o sou aficionats a reconèixer plantes aquàtiques o ambients més aviat d'invertebrats aquàtics, aquest és un lloc ideal perquè us oferirà un recurs que difícilment podem veure. Llavors és una zona humida important fins i tot a nivell comarcal i a nivell de les comarques centrals, perquè realment és un punt visitable amb una forta càrrega natural. No? Si voleu, m'acompanyeu i fem una visita per anar a reconèixer l'espai. Sí? Som-hi. Perfecte. Portem ja un trosset caminant per la Sèquia i tornem a tenir horts a la dreta, com passa sovint al costat del canal. No? Aquests horts, igual que vam explicar al Sereny, aprofitaven l'aigua de la Sèquia per regar i ara a l'hivern els podem veure amb cols, amb coliflors, amb bròquils i una mica amb les diferents verdures que tenim ara a la temporada. Bé, Santa Maria de Claret, com hem vist aquí en aquest llibre, data del 1082. Era d'uns germans que un es va fer frare i l'altre, com va morir, com va morir el petit, el gran, el petit, ho va heredar tot. I llavors va quedar tot per l'abadia de Sant Benet. Va ser poble, Santa Maria de Claret, fins al 1348. Amb cometes, perquè el 1348 només van quedar 2 persones en vida i se'n van anar a Santpedor a viure. Llavors, si alguna de les cases, les masies que hi havia, que n'hi havia 5 o 6 escampades per aquests voltants, doncs volien tornar-la a poblar. L'abat de Sant Benet els posava només els que els li agradava. Bé, l'església aquesta, que veiem, era la parròquia de Santa Maria de Claret. De dintre és molt maca, hi ha una arcada molt maca, i aquest campanar és del segle XV. El van fer un afegit que era per defensa. Allà sempre tenien algú a vigilar, principalment en temps de guerra, durant la guerra dels francesos, durant la guerra inclús del 1714, esperant els Borbons i tot això, doncs ho tenien. Amb les campanes d'un poble a l'altre es anaven comunicant. Aquesta església va ser parròquia fins a mitjans del segle XVII. Del segle XVII. Però fins al segle XVIII encara existia, encara la feien servir alguna vegada. Perteneixia a la seu de Manresa. Fins que el segle XVIII ja la van anul·lar totalment i ara ha quedat com un magatzem.
aquesta és l'església de Santa Anna de Claret, que ja podeu veure amb la pedra aquella, doncs en 1768, l'any que es va obrir aquesta església. La van fer la gent del poble, venien a treballar els dies de festa. Com va estar acabada, van fer una solemne processó, la van treure de Sant Salvador de Claret i la van portar aquí. No havia estat mai a l'altra capella, sempre va estar o allà o aquí. Aquesta església, ja em dic que era de la filial de la Seu de Manresa. Santa Anna pertanyia totalment a Sant Padó. I l'església, l'any 1900, van fer l'altar aquell que hi ha ara, aquell altar barroc molt maco. Va ser destruït per la guerra, es va salvar gràcies a la intervenció, Santa Anna es va salvar gràcies a la intervenció del masover de Claret, que se la van portar a casa seva, i la va canviar per una altra imatge. Quan ho van cremar aquí fora, encara no van mirar si era Santa Anna o qui fos. Van cremar tot el que van trobar. Estem passant pel costat de la potabilitzadora, que es va començar a construir el 1930 i gràcies a la qual Sant Pau pot agafar aigua de la sèquia i van acabar els conflictes entre aquesta vila i la ciutat de Manresa. Aquesta era una altra casa del sequiaire, oi? Sí, de fet aquesta és la casa dels sequiaires, és el quarter general, podríem dir. Des d'aquí és on organitzen totes les feines que han d'anar fent per mantenir la sèquia activa dia i nit i 7 dies a la setmana. Molt bé, doncs passarem, ara creuarem l'aqüeducte del Riu d'Or i ja anirem tornant cap a Sant Padó i donem aquí per acabada la ruta. Molt bé, doncs. Som-hi.